El cor de l'Escola Pia de Gandia, format per alumnes des de primària fins a segon de batxiller i dirigit per el professor de música Ferran Pelegrí, anem a interpretar una obra anomenada Odors les campanes, cançó popular holandesa d'autor anònim. Aquesta música popular holandesa va evolucionar ràpidament després de la Segona Guerra Mundial. Aquestes cançons populars van ser escrites en West Frisian, idioma parlat al nord d'Holanda, on gràcies a un festival anual anomenat Joure, segueixen cantant-se. Per finalitzar, tots els alumnes del cor de l'Escola Pia de Gandia vos desitgem un bon Nadal i feliç any nou.